Les intervencions de David Rapa, dues petites notes al marge. Diu al final de la pel·lícula que Víctor Simal viu. No, Víctor Simal va morir avui fa un any, o sigui que no viu. I una altra que podria semblar una anècdota però que a Vic pot tenir importància. Agustín Rueda va ser detingut per la policia per culpa d'un confident que era de Vic i es deia Eduard Soler. Soler. Eduard Soler. En tot cas, allà sí. Buenas tardes. Perdone por mi catalán porque no lo hablo, entonces voy a hablar en castellano. Esta película espero que os haya gustado, aunque es un poco difícil cuando está traducida así porque se pierde mucho, pero bueno, espero que os haya gustado. Víctor Simal, que habéis visto en la película, es un amigo que conozco desde 1978 y sabíamos que cuando venía en esta época venía de salir de cárcel, ¿no? Y lo sabíamos todos, que todos sus amigos sabíamos que había estado en la cárcel, pero nunca quiso hablar de lo que había vivido en esta periodo y nunca quiso contarnos ni a nosotros ni a sus hijos. Nadie sabía lo que realmente había vivido. Y varias veces le queríamos incitarlo a contar su historia, que nos da cuenta, que hacer una pequeña película, y nunca quiso. Se vio en los últimos momentos de su vida, estaba enfermo, y lo que pasó es que a un momento le dijimos, unos amigos le dijeron, sabes que en la modelo ahora va a cerrar y se va a convertir en otra cosa, que no va a ser más una cárcel y que podríamos ir a visitar la modelo contigo y ahí nos contarías un poco tu historia. Y primero tenía que ser una pequeña película de 15 minutos, 10 minutos de una visita de un detenido. Y poco a poco se construyó esta película porque queríamos, una vez que habíamos hecho el rodaje, queríamos dar más de consistencia y contar más el contexto. Por eso luego nos encontramos con unas 30 horas casi de imágenes y de archivos, de películas. Bueno, 30 horas donde había que sacar 15 minutos. Era muy difícil. Y además los 15 minutos ya habían estado olvidados, ya habíamos pasado a otra cosa, que teníamos que contar lo que realmente se había pasado en esta época y lo que habían vivido Pep y sus amigos. Y entonces, pues yo me encerré en mi taller con mi pequeño ordenador y he pasado 6 meses a 8 horas por día, sábados y domingos, para presentaros esta película. Y había prisa porque Víctor estaba muy malo, muy enfermo y se murió entre tiempo. Pero bueno, ha podido ver la película. Si tenéis preguntas sobre eso, es una película que se hizo nada más que y a base de amistad. Y que no hay otra cosa que nos motivó, si no es la amistad que teníamos por Víctor Simal, que conocíamos, que éramos todos amigos de 40 años y que lo conocíamos muy bien y que bueno, y es casi una historia de amor también. Voilà. Entonces, Merci, gràcies. Bé, jo, la meva filla que heu vist a la pel·lícula no ha pogut venir, no massa... Al contrari, més... Així? Em sembla massa fort. No ha pogut venir, que està malalta, però com heu vist a la pel·lícula, sort d'ella que ens va trobar molts documents de l'època que ens van ajudar a fer tota la cronografia i la biografia de tots els homes d'aquella època. Molts han mort ja, molts companys
menys els que es veuen a la pel·li, esclar, però molts han mort. L'Andrés, la Conchi, molta gent ja ha desaparegut per raons diverses i vam haver d'anar buscant i la Mircella ens va ajudar moltíssim, se li ha de donar les gràcies. Si no, entre el Joan i el Pep i el Jordi han dit quasi tot. Només recordo, per exemple, que és una amistat, sí, el títol del col·lectiu és Els amics primer. Si coneixeu el Brassens, és la cançó de Brassens sobre l'amistat, els amics que van junts. Suposo que han donat el nom per això. Hi havia moltes entrevistes, molt més, amb un dels advocats, perquè sobre els 3 advocats que van seguir aquests homes, 2 han mort ja, només en queda un, i hi havia, per exemple, aquest advocat i d'altres persones, però el pobre Jos tenia que fer una pel·li, però normal, en més de 30 hores. Llavors va tenir que treure moltes coses que podien ser interessants, però hauria sigut un serial i no una pel·lícula. Sinó que més, just per recordar, Víctor Simal, empresonat el 1978 i torna a la Model el 2020, perquè situeu una mica. Ja està, i el resto ja contestarem a les preguntes que ens pugueu dir. Doncs sí, ara... Ui? Sí. Ara el David, que encara no ha parlat, i com que parla en francès jo traduiré. Bonsoir à tous et à toutes. Buenas tardes a totes i tots. Donc, je suis David Rapp, historien, enseignant et militant syndicaliste aussi. Soc David Rapp, militant, professor d'història i militant sindicalista. Activista, aquí diu més aviat activista. Je remercie beaucoup le Forum des débats pour son invitation de ce soir. Donar les gràcies al Fòrum per aquesta invitació. Et vous l'aurez compris dans le film, je m'excuse de ne pas parler ni le catalan ni le castillan pour pouvoir communiquer avec vous comme je le souhaiterais. Li fa cosa de no poder parlar català o castellà per comunicar directament amb vosaltres. Si j'interviens ce soir, si parlo avui, c'est parce que je suis l'auteur de ce livre qui s'appelle Espoir déçu, engagement antifranquiste et libertaire durant la transition démocratique espagnole. Que es diu Esperances en català és decebudes, antifranquisme i llibertaris durant la transició democràtica espanyola. Un livre qui est sorti en 2020 et qui en est à sa 2e édition en France. Ja és la segona edició, va sortir el 2020 i és la segona edició. Et dont une traduction en castillan est en cours. I s'està quasi acabant la traducció en castellà. Et j'espère que d'ici un an, vous pourrez, si vous le souhaitez, vous procurer ce livre en espagnol. Que d'aquí un any potser podreu tenir la versió en castellà. En català encara no, no hem trobat traductor. Ce livre, il raconte une histoire à la fois individuelle, une histoire collective et aussi une histoire d'amitié. Explica una història individual, col·lectiva i d'amistat. Une histoire individuelle parce que il raconte l'histoire et le parcours militant de Bernard Pancio. Histoire individuelle. Individual, perquè és la història de Bernard Pancio i la seva vida militant, d'activista. Bernard Pancio, auquel le film lui est dédié et qui était donc un camarade de Víctor Simal et de Pep. El Bernard Pancio, la pel·lícula està dedicada, quan comença la pel·lícula, i era company del Pep i del Víctor. Ce livre, c'est aussi une histoire d'amitié parce que j'ai justement milité pendant plus de 20 ans dans des groupes libertaires avec Bernard Pancio à Lyon. També és una història d'amistat perquè he militat amb el Bernard durant 20 anys als grups libertaris de la région de Lyon. Et ce livre a été pour moi, la réalisation de ce livre après son décès, a été pour moi une façon de faire un deuil. I després de la mort de Bernard va ser una espècie de manera de fer el dol. À partir des nombreux entretiens que j'avais faits avec lui et avec de nombreux autres acteurs de cette histoire. A partir de moltes entrevistes que havia fet durant la seva vida amb ell i amb altres persones.
Enfin, ce livre, c'est une histoire collective Aquest llibre també és una història col·lectiva parce que c'est l'histoire de nombreux engagements antifranquistes et libertaires durant la transition. ja que és un engagement, no em surt en català, engagement. Compromisos. Ja que és compromisos, repeta la frase, De nombreux engagements antifranquistes et libertaires durant la transition. molts compromisos antifranquistes. Ah, sí, és el títol. Sí, el subtítol. Donc, compromisos antifranquistes i llibertaris durant la transició democràtica. Et donc, je voudrais justement revenir I voldria tornar sur ces engagements sobre aquests compromisos et revenir sur 3 espoirs déçus qui font référence au titre du livre. i sobre 3 esperances decebudes. Le premier espoir déçu, La primera, c'est l'espoir déçu dans la transition démocratique. la de la transició democràtica, Une transition démocratique qui fut en réalité une tractation démocratique, la transició que va ser en realitat una tractació democràtica qui a maintenu au pouvoir pendant de nombreuses années que va fer que continués al poder durant molts anys le même personnel el mateix personal politique, polític, économique, Économique, répressif, repressiu, etc. etc. Une transition démocratique bien loin des espoirs des militants et militantes qu'on a vus dans le film. Una transició democràtica molt lluny de les esperances dels activistes que han vist a la pel·lícula. Car si Bernard, Victor, Pep Perquè si el Bernard, el Víctor i el Pep se sont engagés dans des actions de solidarité sur la fin de la dictature, van s'engager, je trouve pas le mot non plus, s'engager, com diries? Ah, sí, sempre aquesta paraula comprometre no em surt. Es van comprometre en aquestes accions, c'est qu'ils rêvaient d'une autre transition, d'un autre futur pour l'Espagne, que somiaven d'un altre futur, d'una altra transició per a Espanya. peut-être plus une république qu'une monarchie, Segurament més una república que una monarquia, une société plus sociale, una societat més social, plus écologique, més ecològica, plus féministe, més feminista, une société plus égalitaire et plus libertaire. més igualitària i més llibertària. Malheureusement, ce n'est pas de cette façon-là que la transition démocratique a été négociée par les classes dirigeantes au pouvoir. Però no va ser d'aquesta manera que va ser negociada per les classes dirigents, Bien loin de l'espoir de nombreux militants molt lluny de l'esperança dels militants et de milliers de personnes des classes populaires. i de milers de persones del poble. Le second espoir déçu, c'est justement celui dans le renouveau du mouvement libertaire, La segona esperança decebuda és l'esperança del moviment llibertari que reneixia et en premier lieu dans la renaissance de la CNT, i sobretot la CNT, el renaixement de la CNT, car comme vous l'avez vu dans le film, com heu vist a la pel·lícula, après les immenses espoirs des années 1976 et 1977, després de les grans esperances dels anys 77 i 77, 76 i 77, incarné par le meeting de Montjuïc que vam veure amb el míting de Montjuïc et les fêtes libertaires de Barcelone, i les festes llibertàries qui ont rassemblé des centaines de Barcelone, milliers de personnes. al Parc Güell. Le mouvement libertaire a été ensuite en recul El moviment llibertari després va tornar enrere pour différentes raisons, per diferents raons. par sectarisme, Per sectarisme, par incapacité à comprendre parfois les enjeux de la transition, per incapacitat d'entendre ben bé les enjeux, no em surt. les questions. No. Com dius? Ah, doncs veus, no coneixo aquesta paraula. Si. Sí, vols. Par division, Per divisió, també. et puis surtout parce que victime, vous l'avez vu, de la répression étatique, I sobretot víctimes de la repressió etàtica, com l'heu vist a la pel·lícula. dont l'attentat de la Scala a été le point d'orgue. De l'escala va ser el pitjor. Une répression qui a tout fait pour se débarrasser de ce mouvement libertaire renaissant, Una repressió que va fer tot per fer desaparèixer aquest moviment llibertari que reneixia, qui était en capacité de proposer une alternative au modèle de transition démocratique que era proposé. capaç de proposar una alternativa al model de transició. Enfin, le troisième espoir déçu,
La tercera esperança decebuda, c'est celui qui était porté par la Coppel, el de la Coppel, c'est-à-dire que Bernard, Victor, Pep Bernard, Víctor i Pec et leurs camarades, i els companys, après avoir participé à ce mouvement d'auto-organisation des prisonniers, després de participar en aquest moviment d'autoorganització dels presoners, n'ont pas réussi avec eux no van poder anar amb ells à obtenir cette fameuse amnistie générale fins a obtenir l'amnistia general de tous les prisonniers de du tots franquisme, els presoners del franquisme, politique comme social. polítics com socials. Et au-delà de la revendication de cette amnistie, I per enllà de la reivindicació de l'amnistia, c'est aussi l'échec també és fracàs, merci, de voir les crimes du de franquisme veure els crims del franquisme être jugés et être poursuivis. que no van ser ni jutjats ni perseguits, Des crimes du franquisme qui ont même donné lieu à une véritable amnésie collective que van donar lloc a una verdadera amnèsia col·lectiva avec la loi d'amnistie amb la llei d'amnistia, llei d'amnistia, qui les a étouffés que els va ofegar et qui a protégé les tortionnaires d'hier, i que va protegir els torcionaris d'ahir ainsi que leur fortune. i la seva fortuna. Voilà les 3 espoirs déçus que raconte ce livre Les 3 esperances decebudes del llibre, à travers un parcours individuel, celui de a Bernard, través del parcours individual del Bernard, mais aussi le parcours collectif de però ses també camarades, el parcours, no, el recorregut col·lectiu de tots aquells companys et de tous ceux qui se sont engagés dans la renaissance du mouvement libertaire et syndical de l'époque, i tots els que van lluitar per el renaixement del moviment sindical i llibertari de l'època, mais une histoire qui, si on la regarde de façon critique, però una història que si la mirem de manera crítica est pourtant encore riche d'enseignements pour aujourd'hui encara avui dia ens pot ensenyar coses et porteuse de plein d'espoir. i portar-nos esperances. En vous remerciant. I moltes gràcies. Molt bé. Doncs hi ha... Ara sí, doncs, si hi ha alguna pregunta, algú que vol intervenir, aquí. Sí, en tot cas, ara hi ha el micro, sisplau. La gent que vulgui intervenir... Sí, una paraula. La gent que vulgui intervenir, doncs, demana la paraula, sisplau. Hola. I, tal com he dit al principi, al començament de l'acte, com que avui doncs, hi ha molta gent a la taula, agrairíem doncs, la màxima concisió en les preguntes. Doncs, digues. Bé, clar, el títol era Ombres i silencis de la transició. I el títol era Ombres i silencis de la transició. I ara, just hem contextualitzat una miqueta ara que hem posat els 3 punts. Perquè no quedi tot en un exercici de nostàlgia, cal contextualitzar molt, perquè si no queda com un exercici, sí, me'n recordo, clar, jo també tenia un cap dels Boy Scouts que van atonyinar a la policia i va estar detingut. Perquè no quedi tot en nostàlgia, cal contextualitzar-ho tot. I la contextualització, el segon punt que ha fet ell, que va dir, és que la CNT no va funcionar, bueno, el 77 la CNT es va legalitzar, o no sé si ho va ser-ho, però sí que ho va fer el Partit Comunista, i que tot hagi estat una transició que ara diem tots que és fraudulenta, clar, no depenia només d'Espanya. És que a Itàlia també hi havia hòsties als carrers, atemptats, les Brigades Roges van secretar l'Aldo Moro. Els Estats Units no volia cap govern d'esquerres de debò a Europa. No volia cap govern. I aleshores va pressionar tot arreu i va organitzar-ho tot i va organitzar aquesta transició. Encara que no fos una monarquia, que fos una república. Seria com França, seria com una Alemanya. Tots ajupits davant el Capitoli i fent el que han de dir. Per tant, aquí, molt bé, situem les coses en el context, fantàstic. Situem-les, és necessari. I després, analitzem una mica en profunditat. Com estem avui? Mirem el món avui. Què va fallar llavors?
És el mateix que està fallant avui. Avui no som capaços de dir, escolta, prou d'armar nazis a Ucraïna. No som capaços. Tots els països s'agenollen davant el que diu Estats Units. No hi ha alternativa. I això és ben gros, és un altre tema, però és ben gros si no fem res, perquè els Estats Units estan com una cabra i són capaços de dur-nos a una tercera guerra mundial. Està a les portes. Però seguim amb aquests exercicis que està molt bé perquè és molt important i és la primera vegada que veig això tan ple. Però serà tot nostàlgia si no ho engatgem amb el present. Per què vam fallar? Per què diu que no va funcionar allò dels anarquistes? Tampoc va funcionar el Partit Comunista. Per què? Doncs perquè tots ens vam acollonir i tots ens vam acomodar i tots vam dir, bueno, doncs serem un país capitalista tal com volen els Estats Units. Doncs aquí ho tenim. Seria bo que les preguntes fossin concises i curtes, sisplau, perquè si no... No ho sé. Bé, en tot cas, no sé si vol comentar alguna cosa. Alguna pregunta més? No, només una pregunta curta i concisa. No es fa menció de la FAI. La FAI, sí, surt en algunes ocasions la FAI, sí. Sí, surt en algunes ocasions desquillada perquè justament no cap dels protagonistes de la pel·lícula, per dir-ho així, diguem-ne, cap dels que hi surten tenien una vinculació directa, però sí que surt desquillada. Surt més la CNT que la FAI, és veritat, perquè eren anarcosindicalistes, però molts d'ells també militaven a la FAI, però a la pel·lícula surt més la CNT, tens raó. No, un moment al micro, sisplau. Tu, en Pep, has parlat que la davallada de la CNT va ser arran del cas Escala i és, no sé, una mica per curiositat. En aquella època hi havia un dirigent anarquista, el Luis Andrés Edo, no sé si el vas arribar a conèixer. Surt a la pel·lícula. Sí, surt en el míting de Madrid, em sembla. Però tenia bastanta incidència en el món anarquista. No sé fins a quin punt era certa aquesta incidència o no, o si em pots parlar d'ell. Sí. Luis Andrés Edo tenia un lideratge potent, era una persona que destil·lava un magnetisme especial i que més enllà d'això va ser, jo diria, el que més va fer perquè no hi hagués aquesta divisió que semblava inevitable, que venia de lluny, que venia de l'exili, i segurament va ser la persona, que hi ha persones que l'han conegut bé i que l'han estudiat, que més va fer en aquest sentit. Va arribar fins on va poder, la veritat, però coneixia molt bé la situació, coneixia molt bé el moviment, coneixia l'exili, coneixia l'interior, coneixia la gent que lluitava aquí, i va ser el que va intentar, més o menys èxit, fer de pont tant intergeneracional com entre les diferents corrents que hi havia en el moviment llibertari. Espera, allà dalt i després Paco, sí. Sí. Bueno, gràcies per l'esforç. Sé el que significa fer un documental a casa amb un petit ordenador. Suposo que entens el català, ¿no? Gracias por el esfuerzo y que entiendo y conozco y sé por mi propia carne lo que es hacer un documental en tu casa durante 8 horas con un pequeño ordenador. Creo que el documental está bastante bien y es muy aclara algunas cosas en un aspecto sobre la transición. En un aspecto. Aquí hemos hablado de 2 cosas ahora hace un momento, hablando de Luis Andrés Edo, y Pep ha comentado algo que me ha dejado un poco... hizo mucho por intentar que la CNT fuera homogénea, no se dividiera. Yo creo que en esa época, y eso es una pregunta que os hago a vosotros también, ¿no? ¿Vosotros creéis realmente que en aquel momento
en el año 77, había otra posibilidad más que la que hubo. Había la posibilidad realmente de ese cambio que queríamos, aunque tuviéramos la ilusión, ahora hace 45 años, ¿creéis que realmente era posible? Yo sinceramente, que asistí a los grandes mítines, esas imágenes son nuestras. Se sabe y se conoce el mitin de Montjuïc, las jornadas libertarias y el 1 de mayo, las imágenes de la policía en el interior, porque las filmamos y son las únicas que existen y están en la filmoteca mejor que las que tenéis aquí, por cierto. ¿Y creéis realmente que aunque hubiéramos vivido aquello con ilusión, 45 años después, creéis que hubiera sido posible? Yo sinceramente creo que hicimos lo que pudimos, pero no había solución, ninguna. Pregunta, ¿qué opináis? Je suis d'accord sur le fait que, d'un regard historique, Des del punt de vista històric, està d'acord la révolution sociale n'était pas et libertaire n'était pas au rendez-vous que à cette époque. la revolució social i llibertària encara no estava a punt. Mais Però peut-être que ce qui aurait été possible, potser, sans la répression sense la de repressió l'État de l'Estat et sans les polémiques i internes sense les polèmiques internes, avec l'ampleur qu'elles ont eue, amb l'amplitud que van agafar, que van tenir, aurait été de pouvoir créer une organisation, recréer une organisation s'hauria anarcho-syndicaliste pogut recrear, de tornar a masse, crear una organització sindicalista de massa, massiva, comme quelque part la CGT a réussi à le faire Comme dans les la CGT décennies ho ha qui a fet. suivi. més tard, Plus tôt, c'est dès la fin des années 70, hauria pogut començar potser a la final dels anys 70 et qui aurait peut-être pu influencer l'évolution sociale, des revendications i sociales que de hauria l'Espagne pogut influenciar les reivindicacions socials d'Espanya et éviter certaines conséquences libérales importantes. i potser evitar algunes conseqüències neoliberals actuals. Et je pense que l'État I penso que en était conscient aussi, l'Estat era conscient d'això, et c'est justement pour per ça això qu'il s'est acharné que va impedir de totes maneres que va poder à briser per le renouveau de la CNT. aixafar completament Mais aquest après, renaixement de la CNT. après, on ne peut que féliciter les gens comme vous qui Però- ont essayé et qui ont en effet fait le maximum. Només podem felicitar la gent que com tu i com els teus companys han intentat. Peut-être que la marche était trop haute. Potser que l'escaló el grau era massa alt Et en effet, pour rebondir sur la première intervention, i per tornar a la primera intervenció c'était un contexte européen era un context europeu de réaction libérale et de conservatrice, reacció liberal i conservadora. que l'enjeu de la transition El compromís de la transició était une négociation politique era una negociació política contre un ajustement économique. contra un ajustament econòmic. On vous donne les libertés démocratiques libérales Us donem les llibertats democràtiques liberals à condition que d'accepter accepteu la modernisation La économique libérale de l'Espagne La dans le moderni- but de l'intégration la du marché commun, modernització econòmica liberal de l'Espanya a dans le fi but d'intégrer le marché commun. d'entrar al mercat comú. Et en effet, ce mouvement d'ajustement libéral a I traversé aquest moviment toute l'Europe d'ajustar-se al liberalisme ha travessat tota Europa. de l'Angleterre avec Des Margaret Thatcher, d'Inglaterra amb la Thatcher, de l'Italie Itàlia, avec en effet des violences sociales amb très molta fortes, violència social també a Itàlia, même si plusieurs historiens encara que diversos historiadors ont prouvé han que provat que le degré de violence el grau sociale, de violència social, d'attentats d'atemptats, et de blessés et de morts de ferits i de morts, a été supérieur en Espagne va ser més alt a Espanya durant les quelques années de la durant transition els pocs anys de la transició que durant les années de plomb italiennes. que durant els anys de plom d'Itàlia. Pourtant, Per tant, la transition démocratique est souvent présentée la transició democràtica la presenten sovint comme un modèle com un model de transition de démocratique. transició democràtica.
mais ça a été simplement un ajustement va ser un ajustament des classes dirigeantes de les classes et dirigents et des bourgeoisies libérales au i pouvoir, de les burgesies liberals al poder. avec Hem- l'accord Hem, de la plupart des organisations politiques et amb syndicales de l'acord gauche, de la majoria de les organitzacions polítiques d'esquerra, majoritàries, clar. et c'est peut-être là que la I és CNT potser això que pouvait se présenter comme une alternative la CNT es podia presentar comparat et construire une com a les altres une force com syndicale una alternativa i una força sindical révolutionnaire revolucionària qui présentait une autre voie. que presentava un altre camí. Et peut-être que pour faire Et potser, un lien d'espoir avec aujourd'hui et qui ne soit pas dans la donar nostalgie, una esperança i no ser tan nostàlgics, malgré les Malgrat. nombreuses déchirures entre anarcho-syndicalistes, malgrat no em surt ara, malgrat tots els Ple. problemes que va haver-hi entre anarcosindicalistes, entre ells, internes, on peut que saluer aujourd'hui avui podem saludar la plateforme d'unité d'action la plataforma d'unitat d'acció de la CGT, de la CGT la CNT, La CNT et Solidarité Obrera. i Solidaritat Obrera actual. Hola. Hola. En relación a la CNT, uno de los errores o fallos por cuestión ideológica fue, al menos en Cataluña, entregar la vara de mando cuando acabaron con el golpe de Estado en Barcelona. Entregaron la vara de mando a la Generalitat y a partir de ahí fue uno de los motivos por los cuales la CNT iba perdiendo. Eso como punto histórico. En relación a lo que hacéis desde vuestra asociación, cómo poder participar, qué hacer y cómo intelectuar teniendo en cuenta los distintos estados. Francia, España. Sí. En tot cas, la pregunta quina era la pregunta, sisplau? Estava traduint i no l'he sentit. ¿Cómo colaborar? ¿Para qué? De França i Espanya, dius. No entenem bé la pregunta. La pregunta és, si algú vol participar o vol col·laborar, com podrà passar